Benvinguts a Presentant Impresentables, una secció d'històries en minúscula. Presentem avui el capítol 16. Comencem! Ens trobem a Buenos Aires. El 15 de juliol de 1926 ha nascut un nadó que anomenaran Leopoldo Fortunato. Als 17 anys va ingressar a l'exèrcit cursant estudis al Colegio Militar de la Nación. El 1949 va ser enviat a la Western Hampshire Institute for Security Cooperation, coneguda popularment com Escola de les Amèriques, un centre ubicat a Panamà on el simpàtic govern nord-americà va crear un centre on ensenyar, educar, adoctrinar i modelar les ments dels futurs militars anticomunistes de Sud-amèrica. Aquest centre va estar en actiu des del 1946 fins al 1974. En aquest centre es diu que hi va participar en qualitat de, diguem-ne, col·laboradors, personatges com Klaus Barbie, ex-nazi. Els militars formats en aquell centre van fer cursos de com torturar els detinguts, se'ls va entrenar en guerra psicològica, intel·ligència militar, etc. Com va dir un senador americà del Partit Demòcrata un dia, si a l'Escola de les Amèriques decidís celebrar una reunió d'exalumnes, reuniria alguns dels més infames i indesitjables matons que hi ha hagut al món. El nostre protagonista va perfeccionar-se en aquell centre docent i per tant es va imbuir de les doctrines que allà s'hi ensenyaven. La vida passava lentament. El 1949 va casar-se i va formar una família tenint 3 fills. La seva progressió dins l'exèrcit va ser normal i sense estridències. Va progressar discretament a l'escalafó i després de 25 anys de servei va arribar a ser nombrat comandant del cos d'enginyers de l'exèrcit. Ens situem al 1975 a la mort del president Juan Domingo Perón. La vicepresidenta, María Estela Martínez de Perón, acaba de succeir el seu difunt marit com a màxima autoritat de la nació. La dèbil personalitat de la presidenta ha fet que l'estament militar, amb Emilio Eduardo Masera al capdavant, prenguin posicions i cada cop tingui més poder. Masera, des de la Marina, ha forçat la incorporació del teniente general Jorge Rafael Videla com a cap de l'exèrcit, home discret i poc ambiciós. La presidència constitucional d'Argentina acaba el dia 24 de març de 1976, de matinada, quan el poble va escoltar el següent missatge per la ràdio. Se comunica a la población que a partir de la fecha el país se encuentra bajo el control operacional de la Junta Militar. Se recomienda a todos los habitantes el estricto acatamiento a las disposiciones y directivas que emanen de autoridad militar, de seguridad o policial, así como extremar el cuidado en evitar acciones y actitudes individuales o de grupo que puedan exigir la intervención drástica del personal en operaciones. Firmado Jorge Rafael Videla, Teniente General, Comandante General del Ejército. Emilio Eduardo Masera, Almirante, Comandante General de la Armada. Orlando Ramón Agosti, Brigadier General, Comandante General de la Fuerza Aérea. Des d'ara, Argentina està sota la dictadura més sagnant de la seva història, el Proceso de Reorganización Nacional. Aquest va crear una junta militar composta per Emilio Eduardo Masera per la Marina, Orlando Ramón Agosti per l'aviació i el suposadament poc ambiciós i tou Jorge Rafael Videla per l'exèrcit. Segons les regles que ells mateixos varen imposar-se, era la junta militar qui escollia el president de la República, el qual no podia ser membre de l'anomenada junta militar. No obstant, Jorge Rafael Videla va ser malgrat tot escollit per ser president i a la vegada membre, durant un període de 5 anys. Masera, tot i acceptar el nomenament de Videla com a president, ambicionava el càrrec i esperava succeir-lo ben aviat. És per això que ell mateix l'havia promocionat, perquè era poc ambiciós, però Videla va situar els seus homes a les posicions de poder, especialment un altre poc ambiciós militar anomenat Roberto Eduardo Viola. Enmig la terrible repressió que la dictadura va desencadenar en el que ells anomenaven la lucha contra la subversión, es varen vislumbrar corrents que lluitaven solapadament pel poder absolut. D'un costat, els diguem-ne liberals, com Videla i Viola, i d'un altre costat, Masera. Els uns i els altres varen anar situant els seus peons dins de l'exèrcit. El nostre protagonista era un dels, diguem-ne, peons de Masera. A poc anava ascendint i sobre l'any 1978, quan Masera va perdre la batalla pel poder essent passat a la reserva, es va erigir com el successor de la corrent de Masera. Així, el 1979 va entrar dins la Junta Militar. Ens trobem el 29 de març de 1981. El president, Jorge Rafael Videla, ha finalitzat el seu mandat. La Junta Militar ha de prendre possessió del successor, que serà un acòlit del president sortint. Aquest s'anomena Roberto Eduardo Viola. El nostre protagonista, tot i que contrari i rival, li pren el jurament i queda proclamat president.
de moment. Malgrat la brutalitat de la repressió que l'exèrcit va exercir sobre el seu poble, i malgrat les morts, les tortures i les desaparicions, malgrat que l'exèrcit tenia la força i eren els professionals de fer-la servir, el poble a poc anava perdent la por. Per tant, calia distreure el populatxo perquè no prengués consciència de la seva pròpia força i no acabés deposant els nobles i abnegats militars. Una de les estratagemes, durant els primers anys de la dictadura, va ser l'organització del Mundial 78 de futbol, assignat a Argentina abans de la dictadura i que aquesta va aprofitar. La situació l'any 1981, passada l'eufòria del Mundial, era molt delicada per la dictadura. L'economia anava fatal. Les llibertats no existien. Les protestes, malgrat la repressió, cada cop eren més fortes. Tot i que el nombre de detinguts, morts o desapareguts seguia creixent, els militars estaven inquiets. En el passat, les dues dictadures precedents havien estat deposades per la força de la voluntat popular. Però, com li va dir un militar anomenat Ramon Camps a un opositor, mentre, no direm torturar, l'interrogava, Donde Hitler fracasó, nosotros triunfaremos. Tornem on ens trobàvem fa un moment. Som l'any 1981. El nostre protagonista, com a cap de la Junta Militar, acaba de prendre jurament a Roberto Eduardo Viola com a president de la República. No obstant, el cap de la Junta Militar no està content. Viola representava un continuisme amb la línia de Videla i el nostre protagonista pensava en una altra cosa. 6 mesos més tard, la Junta Militar, o sigui ell, va determinar que el president de la República no estava en condicions de salut per exercir la seva funció. Calia un cop de timó. Viola va resistir, però el nostre protagonista era el president de la Junta Militar i la Junta Militar tenia la facultat de cessar el president. Viola va ser cessat. En teoria, un component de la Junta Militar no podia ser president de la República, però hi havia el precedent que Videla havia estat president formant part de la Junta Militar. El nostre protagonista va pensar: i seré jo menys que Videla, que els periodistes estrangers anomenaven la Pantera Rosa? Va. El nostre protagonista es va autoerigir president de la Junta Militar i president de la República. La situació era molt complicada pel règim. Era urgent canalitzar el descontentament, si no la dictadura tard o d'hora seria deposada pel poble. Què calia fer? El nostre protagonista va pensar en transportar el descontentament a un altre pla, desviar l'atenció del poble cap a un altre tema, les Illes Malvines o The Falkland Islands pels anglesos. Des de feia molts anys es discutia sobre la sobirania de les illes. Aquestes eren part del territori d'ultramar dels anglesos, des del 1833. Argentina, que estava molt més propera geogràficament, la reclamava com a pròpies. El nostre protagonista va pensar: els anglesos estan a 12.900 quilòmetres d'aquí, no s'atreviran a enviar forces. A més, hi ha el precedent que als anys 50 Anglaterra ja va haver de renunciar al canal de Suez en una operació similar i Egipte estava més a prop que Argentina. També tenim els Estats Units, que és aliat nostre. A més, la primera ministra és una dona. Si els envaïm, tindrem el poble al nostre favor i oblidaran que no poden menjar. Els mateixos anglesos, amb tots els territoris que posseïen a ultramar, la majoria no tenien ni idea on estaven situades les illes. Fins i tot, una publicació va parlar primerament que The Falkland Islands estaven al nord d'Escòcia. El 2 d'abril de 1982 va començar la Operació Rosario i les tropes varen envair les illes per sorpresa. Les reaccions no es van fer esperar. La flota anglesa va sortir d'Anglaterra i el nostre protagonista, que encara no es creia que el Regne Unit, amb una dona al capdavant, pogués portar una guerra fins al final, va arrencar el poble. Si quieren venir, que vengan, les presentaremos batalla. El nostre protagonista va parlar amb Ronald Reagan, president dels Estats Units i aliat d'Argentina, perquè convencés els anglesos de desistir de les seves intencions. Però Reagan era aliat ideològic d'Argentina, però també d'Anglaterra. El nostre protagonista va quedar sorprès quan Reagan li va dir que moralment es podia discutir si tenien o no raó, però legalment les illes eren de sobirania britànica i Anglaterra tenia el dret de defensar-se. Argentina, en aquest cas, era un país agressor. Per la seva part, la primera ministra anglesa, Margaret Thatcher, no podia de cap manera no respondre a l'agressió, ja que la seva popularitat estava sota mínims. Una pèrdua d'unes possessions d'ultramar hagués suposat irremediablement la seva fi política. En seu parlamentària, un diputat li va dir: Sabem que vostè l'anomenen la dama de ferro. En unes setmanes sabrem de quin tipus de metall està vostè feta. El 20 de juny de 1982 va acabar la guerra i els argentins van ser desallotjats de les illes. El nostre protagonista, amb la seva bonica veu de cazalla, va haver de reconèixer la derrota militar davant de les càmeres. La sorpresa del poble va ser majúscula, ja que durant tota la duració de la guerra es deia «Estamos ganando». El principi de la fi de la dictadura havia començat. 10 dies després d'aparèixer a la televisió, va ser forçat a dimitir i seria substituït per Reinaldo Viñone.
el qual es va dedicar a preparar la transició a la recuperació de la democràcia, intentant salvar el cap dels militars responsables de les tortures i assassinats, creant lleis que serien derogades més tard, com la llei 22.924, coneguda com de autoamnistia o de pacificació nacional. Un cop recuperada la democràcia, el nostre protagonista va comparèixer al juicio a les juntes militares i va ser condemnat a cadena perpètua, essent indultat el 1989 pel president Carlos Saúl Menem, essent novament jutjat i condemnat el 1997 fins a la seva mort el 12 de gener del 2003. I fins aquí el capítol d'avui. Esperant que us hagi agradat, ens despedim fins al proper presentable. Adéu-siau!